És una sort estar aquí a Cala Raquel, recordant aquells vells cantaires d'abans que, escolta, s'acompanyaven només amb la taula. Les cançons es cantaven, com que no sabien de música, ni sabien de solfa, ni tocar instruments, es cantaven a palo seco, que deien ells. La paraula de capella no la coneixien, deien a palo seco. A La Habana me voy, niño, Jesús, que lejos te vas. No te vayas, amor mío, que te vas a marear. Per no que no fos un desgavell, doncs n'hi havia un que picava, un que tenia més sentit del ritme, picava la taula per anar tots una mica. Picant sobre la taula amb els nusos de la mà i la cullereta i la tassa de cafè al costat perquè dringués la cullereta. Aquí la gent, quan va començar a cantar, la majoria de cantants van començar a sortir de la taponera. A tota la zona sorotapera es creen molts cors i aquí a Palafrugell es crea la taponera. Zones de la Mar Vella varen ser el meu bressó. Si la mare n'era puntaire, el meu pare pescador. Si la mare n'era puntaire, el meu pare pescador. Hi ha un moviment de finals del 19 dels cors d'Anselm Clavé, les masses corals d'Anselm Clavé, que varen fer una feina molt important des del punt de vista social, perquè varen treure una mica l'obrer de la taverna i els va portar a una organització coral amb disciplina perquè tinguessin gust per la música. La coral La Taponera pot ser paradigmàtica, no?, d'una coral dels cors de claver, amb la música típica dels cors de claver, aquesta sí més reivindicativa, més obrerista, etc., a una coral que cantava caramelles, que cantava més cançó popular, que és l'última versió de la dècada de 1940. La coral de Taponera de Palafrugell, que és una coral d'aquestes de l'Anselm Clavé, en el seu arxiu musical de partitures hi té havaneres escrites per Anselm Clavé. Jo no diria que fos una cosa de corals. El que passa que els corals sempre han estat una riquesa, no?, pel nostre país, i llavors les corals han cantat no només havaneres, han cantat una mica de tot el que ha sigut la música popular, la música tradicional i d'altres. Corre, corre, barca nova, Isabel, deixa el rei. I doncs l'amor que ens cor en roba d'ahir que no ens veiem. Jo no sé si és mal vist per part dels grups d'havaneres que nosaltres, les corals, en cantem, però per nosaltres l'havanera és un tipus de música molt gratificant. No n'abusem, no n'abusem. L'havanera. Entenc que és un moviment que s'ha anat popularitzant, no era popular, que a Cuba, a l'Havana, hi havia molta cançó que no té per què ser única i exclusivament havanera, per el que nosaltres musicalment entenem com a havanera, i el ritme pròpiament de l'havanera. Si pensem que no sé, Bizeta, la seva Carmen, ja hi té una havanera. L'amour est un vent de bohème, il n'a jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, si je te prends garde à toi. Per tant, hem d'entendre que l'havanera és un ritme i després aquí, a partir d'aquí, la música s'ha anat
introduint a diferents llocs, i si ha sigut amb corals, o ha sigut amb grups d'havaneres, o ha estat una cosa tradicional, jo tinc difícil de poder dir on va començar. Bé, nosaltres vam començar l'any 1997, veníem d'un altre grup d'havaneres, que eren els Cremats, que era un grup de 10 nois. Aquests nois vam començar a cantar arrel del Coral Nit de Juny, que es va oferir la possibilitat de que uns nois joves cantessin havaneres pels carrers a la cantada de Calella, i d'aquí es va formar aquest primer grup, els Cremats. Portbó va començar possiblement abans i tot de la presentació del llibre de les havaneres de Calella. Però néixer, segurament ja feia molt temps que cantaven junts. El que passa és que no tenien cap necessitat de tenir un nom. Una tierra donde nací bajo tu hermoso sol. Playas donde yo aspiré, los perfumes de amor de una hermosa mujer. La guitarra a l'esquena i ganes de córrer amunt. No hi ha festa, que ens aturi, som l'enveja de tothom. L'any 72, que amb en Pere Savalls i en Manel Iglesias i també la Maria Cervera cantaven en festes, en àpats diversos, però va ser l'any 1974 quan els varen convidar a la cantada d'havaneres de Calella i no tenien un nom. El grup Peix Fregit d'aquell moment no es deia grup Peix Fregit, no tenien cap nom. I a Calella, a l'hora de fer el programa, diu, però necessitem un títol del grup. Però nosaltres no en tenim de títol de grup. Nosaltres som la Maria, en Manel i en Bastons i s'ha acabat. Ah, no, que no. I en Manel, que era l'home de l'orga, diu, tu, posi Peix Fregit i ja està entès. La Maria, hòstia, quin nom, que és molt ordinari. En Manel diu, què vols, los diamantes azules? I li diu, escolta, Maria, per un dia al programa no passa res. El dilluns ja ningú se'n recordarà d'aquest nom. O sigui, fa 40 i pico d'anys que corre el Peix Fregit. Diu, qui són aquest grup? Diu, el Tapers. Doncs els Tapers. I així va anar el nom del Taper, gràcies a la carrossa. Vàrem fer la carrossa del Taper i acabat, bueno, ens agrada molt de cantar, ens agradava molt cantar i ens agrada. I cantant, vàrem formar doncs, el grup com aquell que no vol la cosa, però escoltant els altres. Bueno, m'hi vaig dedicar d'una manera bastant casual, perquè el 2006 doncs, hi havia un espectacle que es volia dedicar a la història de l'havanera, que estava molt ideat per en Càstor Pérez i el portava endavant al grup l'Empordanet, i em van trucar per cantar una part d'aquestes havaneres primerenques que en Càstor havia buscat i rebuscat i havia trobat tota una sèrie d'havaneres que al segle XIX a Cuba les cantaven les dones. I a partir d'aquí es crea un espectacle que es diu La ciència de l'havanera. Vam tenir la sort del 2003 de trobar en Càstor i en Fonso i en Lluís que els acompanyava, llavors eren el duet, i en Pere i jo, que llavors fèiem Pere Molina, actualment en el Peix Fregit, i jo mateix, que estàvem fent el duet L'Àmfora, doncs vàrem decidir d'ajuntar-nos. En Fonso va plegar per anar amb el Portbó, i doncs quedaven en Lluís i en Càstor. I m'ha dit Càstor, qui agafem? I jo dic, n'hi ha dos que s'ho passen molt bé. I bueno, ens vam ajuntar el 2003, no? El 2003, i des de llavors 3 treballs discogràfics, 2 amb en Càstor i un malauradament quan en Càstor ens va deixar, i aquest últim treball... Un homenatge amb ell. I ens recorda en Càstor aquest mariner feliç. Visca la sorra i el mar, on trenquen totes les ones, tant en els dies de calma com en els de temporal.